Enguany, a l'animació lectora hem llegit un llibre de la Tina Superbruixa. Es titula La Tina i l'espasa màgica. La Tina és una nena com nosaltres que té poders màgics. En el llibre, la Tina fa un viatge al passat gràcies a la seva vareta màgica. La Tina té un germà que es diu Pitus. En el viatge imaginari que fa la Tina es troba amb el mag Merlí. També ha de lluitar amb un cavaller dolent, el cavaller negre. Per guanyar el cavaller negre, ha de trobar l'espasa màgica, que es diu Excalibur. Al final, la Tina guanya el cavaller negre i es fa amiga del drac. És un llibre divertit i màgic. Mentre llegim el llibre, nosaltres vivim les aventures de la Tina i en Pitus. Nosaltres enguany hem volgut fer màgia com la Tina. A mi m'agradaria fer el truc de les espases. Per fer aquest truc necessito un voluntari o una voluntària. Georgina, vine cap aquí. Només et clavarem 4 espases. Ara, Georgina, et tens de posar aquesta capsa. No tinguis por, Georgina. Estàs preparada? Sí. Més difícil encara. Abracadabra, ota de cabra. Un aplaudiment per la Georgina. I això és tot per avui. A mi m'agradaria fer desaparèixer els nens. Per fer aquest truc necessitem 2 voluntaris. Maria i Marc, veniu. Ara us haureu de posar aquí.
A mi m'agradaria canviar la cara dels nens. Per fer aquest truc necessita 3 voluntaris. Mohamed, Olga i Oriol. Oriol, quin animal t'agradaria ser? Abracadabra, pota de cabra. I tu, Mohamed? Un goril·la. Abracadabra, pota de cabra. I tu, Olga? Un gos. Abracadabra, pota de cabra. I ara més difícil. I ara més difícil. Us convertiré tots en pallasso. Abracadabra, pota de cabra. I ara els mestres. Abracadabra, pota de cabra. A mi m'agradaria fer desaparèixer coses grans, com un cotxe, l'escola, etc. Ara faré desaparèixer els cotxes dels mestres. Abracadabra, pota de cabra. I encara més difícil. Ara faré desaparèixer l'escola. Abracadabra, pota de cabra. I encara més difícil. Ara el poble sencer. Abracadabra, pota de cabra. A mi m'agradaria fer bromes als nens. Abracadabra, pota de cabra. Georgina, torna'm el llapis. Abracadabra, pota de cabra.
tina ara mateix. Abracadabra, porta de cabra. Guapa, guapa. A mi m'agradaria fer màgia amb unes monedes. Per fer el truc de les monedes necessito una voluntària. Mar, vine cap aquí. Mar, veus aquestes dues monedes? Pues ara desapareixeran. Abracadabra, pota de cabra. Vols saber on són les monedes? Sí. Mira les teves butxaques. Un aplaudiment ben fort per la Mar. Ara una altra voluntària. Mireia, vine. Ara farem desaparèixer aquestes monedes. Abracadabra, pota de cabra. On són les monedes? I l'altre, on és? Un fort aplaudiment per al Mireia. Més difícil encara. Ara les farem desaparèixer totes. Abracadabra, pota de cabra. On són les monedes? Mireu totes les butxaques. I ara les faré desaparèixer. Arbre de cabra, pota de cabra. Ara les faré desaparèixer. Cabra de... Torna-hi. Abracadabra.
Ai, com era? Abra, cadabra, pota de cabra. Això. Ja? Ah. Abre, cadàver, pota de cabra. A mi m'agradaria fer desaparèixer el senyor Pep.